Nois, què us sembla si enguany fem la poesia sobre l'aula? Sí? Us sembla bona idea? Sí. L'aula és el que millor coneixem, o sigui que podem treure molt de suc, I si parlem sobre l'aula... Mira, primer que tot, recordar quina temàtica hem seguit tot el curs a l'aula G enguany? D'Escòcia. Molt bé. Perquè recordeu qui va vindre d'Escòcia a principi de curs? I recordeu? Quina era la broma que fèiem sobre Escòcia? Què queia? Qui se'n recorda, va? Què queia, Magí? Què els passava a les vaques d'Escòcia? Que cauen del cel. Caien del cel. Fèiem aquella broma perquè el Magí sempre diu cau, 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 i recordeu que cauen amb ells és vaca, i d'aquí parlàvem de les vaques que caien del cel d'Escòcia. I això podria ser un vers molt xulo, Les vaques que cauen del cel d'Escòcia. Us sembla bé o què? Vinga, doncs l'apuntarem. Nois, pel matí, que si anar al lavabo, que si esmorzars, que si vipes, que si aigües... Què defineix? Quina paraula defineix això? Un caos. És un caos. És un caos, no? És un caos, però és un caos que cada dia estem dins del caos, i és un caos... És bonic, no? Perquè mos agobiem una mica a vegades, però no massa. Hi ha una paraula que me s'ocorreix ara per definir una cosa és molt bonica. Què se us ocorreix? És una paraula que es diu sublim. Quan dius que una cosa és sublim vol dir que és molt bonica. Un caos sublim. Un caos sublim. Perfecte. I aquí tenim un vers també molt xulo per definir els matins. És un caos sublim. Vale? Doncs ho apuntem. Caos sublim. Entre nosaltres, tant de temps junts, sorgeixen coses. Què us ve al cap? Més enllà del caos... I amistat. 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 I això ho podem unir a lo del caos sublim. Veurem ara com ho enganxem. Vale? Per parlar que pel matí és un caos, però que realment mos estimem i que tots som amics. Sí. Vaques que cauen en... De les famoses, vinga. Vaques que cauen en un cel Boirosos. Que ens van regalar una joia d'un somriure etern. I de bon matí, un caos sublim ens desperta essències d'amor i amistat. Comencem, ara toca baixar fins al present. Aquells que naveguen en temps futurs. Ara creiem, cerquem rere una màscara dura, un cor que estima i batega fort. Els sons que barregen i les veus reclamen, deixa provar de ser tu un instant i esclataré un somriure profund. En un somriure profund. I aleshores Es dissolen, les dies se desfan com figuretes de plastelina aixafades per la roda del temps. I algú demana aigua, una certa sornona i somriu. Més allà, d'uns ulls vigorosos parlen d'un món si fa poc aïllat, a la tarda va desfilant-se mentre el follet mentre un follet entremaliat es tanca la porta i una princesa rosada que es vestia amb elegància per concloure el dia. Molt bé.